L'Ajuntament activa el pla d'emergència municipal davant les baixes temperatures que s'esperen aquesta propera nit i demà. Unes temperatures que podrien baixar per sota dels 5 graus negatius. Bona nit, de seguida us explicarem com ha d'afectar el fred a la nostra ciutat les properes hores, però també tenim altres temes sobre la taula i força importants, com per exemple un programa de formació dual que ofereix treball i estudis a Alemanya durant 3 anys. Aquest programa busca joves d'entre 16 i 30 anys i es presentarà a Terrassa el proper 1 de febrer. L'Orquestra Simfònica del Vallès consolida el Centre Cultural com un dels seus escenaris de referència. Enguany porta 3 propostes més amb una presència destacada de la música de cinema. El primer concert el tenim aquest proper divendres de la mà del director Diego Martín Echeverría i del cor de noies de l'Orfeo Català. Avui ha començat aquest episodi de fred molt intens que ha de durar fins dijous. En aquests moments, la temperatura ja ronda només els 2 graus positius, però aquesta propera nit es podria arribar als 5 negatius. Per això, l'Ajuntament ha activat el Pla d'Emergència Municipal que preveu l'allotjament d'emergència a l'andana per a persones en situacions vulnerables. L'onada de fred ha arribat aquesta passada matinada a Terrassa deixant mínimes prop dels 0 graus. A més, ho ha fet amb molt vent, amb ratxes màximes que en algun punt de la ciutat han superat els 50 km per hora. Segons la xarxa d'estacions del web Meteoclimàtic, la ratxa de vent més forta s'ha registrat a l'oest de Terrassa, al barri de la Morina, arribant als 89 km per hora. Les temperatures han començat a baixar amb l'entrada d'aquest vent del nord i no s'espera que pugin dels 10 graus durant el dia. Aquesta nit, les mínimes a diferents punts de la ciutat no han passat dels 2 graus, com a Sant Pere i la plaça de l'Aigua, i han fregat el 0 a la zona de la Maurina. A la comarca sí que s'han registrat valors negatius i força per sota dels 0 graus. La mínima la trobem a Sant Llorenç Savall amb 4 graus i mig negatius. A Vacarisses han arribat els 3,1 sota 0. A altres indrets, com el Parc Agrari de Sabadell, Rellinars i Castellbisbal, també s'ha baixat del 0. Per fer front a aquest fred, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa els dispositius habituals en aquestes situacions. En aquests casos, es posen en marxa mesures de prevenció i atenció a persones fràgils o vulnerables, com són la gent gran, persones en situació de pobresa i aïllament, discapacitats, amb malalties cròniques i nadons. A les persones en aquest grup de risc se'ls busca un allotjament d'emergència. D'altra banda, les 50 tones de sal són a punt per si es produís alguna gelada que dificultés la mobilitat. A mesura que passin les hores, el vent anirà mainant i això farà que demà les temperatures encara siguin més baixes. Aquest fred d'origen siberià persistirà fins dijous. Divendres i dissabte el termòmetre començarà una lleugera recuperació. El que sembla descartat és la possibilitat de neu. Les precipitacions quedaran restringides al País Valencià. Demà seguirem parlant d'aquest fred. Passem a d'altres qüestions. Davant d'un càncer, els metges tenen una guia que ajuda a la seva detecció i localització. Doncs bé, Mutua Terrassa ha liderat un estudi que ajuda a afinar el pronòstic del càncer de pulmó i el possible tractament. Està dirigida pel doctor Ramon Rami i s'ha elaborat a partir de l'anàlisi de més de 76.000 pacients d'arreu del món. L'Hospital Universitari Mutua Terrassa lidera una nova eina per definir el pronòstic del càncer de pulmó, que des del passat 1 de gener és utilitzada a tots els hospitals del món. El doctor Ramon Rami, cap clínic del Servei de Cirurgia Toràcica d'aquest centre, ha dirigit aquesta guia que pretén millorar la classificació de l'extensió anatòmica del càncer de pulmó. L'estudi també vol contribuir a afinar el pronòstic i ajudar a estratificar els tumors en els futurs assajos clínics. S'han definit millor grups de tumors de diferent pronòstic basats sobretot en el tamany tumoral. Però ens hem donat compte, a mesura que hem tingut més malalts i que hem pogut analitzar de forma més detallada l'impacte pronòstic del tamany tumoral, que pràcticament cada centímetre de tumor compta. Rami va presentar la nova guia en el marc de la 17a Conferència Mundial de Càncer de Pulmó celebrada a Viena. El doctor va centrar la seva xerrada en com la nova classificació modifica la pràctica clínica i en les innovacions introduïdes en aquesta 8a edició de la guia. Bona part de l'èxit del document té a veure en què es basen les anàlisis realitzades a més de 76.000 pacients arreu del món. Amb aquesta 8a edició
com que es poden estratificar millor els tumors, perquè hem afinat més en quant al detall de l'impacte pronòstic del tamany tumoral, del número de ganglis, inclús del número de metàstasis distants, podem definir millor aquest pronòstic, tant abans del tractament com després del tractament. El doctor destaca que el següent objectiu és indicar el tractament segons l'extensió tumoral i a partir d'aquí també serveixi com un codi internacional per parlar amb propietat. Tot plegat ha de facilitar la recerca futura en quant als tumors malignes. Viure 3 anys a Alemanya treballant i formant-se al mateix temps és el programa de formació professional dual que proposa un programa subvencionat per la Generalitat. Ofereix 175 places per a joves d'entre 16 i 30 anys i el proper 1 de febrer hi haurà una sessió informativa a Foment. El problema més comú del jovent és la dificultat de trobar feina. Molts joves acabats de titular acaben marxant fora desesperats davant la impossibilitat de trobar aquí una oportunitat laboral. Des de fa 3 anys, l'empresa de Barcelona, Bridge for Mobility, posa en marxa un projecte que selecciona joves residents a Catalunya que vulguin aprofitar una oportunitat a Alemanya. És un programa de formació professional dual subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Està destinat a joves de 16 a 30 anys que estiguin a l'atur, que hagin acabat l'ensenyament secundari però que no tinguin estudis universitaris. Els seleccionats s'estaran 3 anys i mig a Alemanya. Abans rebran una formació bàsica d'alemany de 400 hores. Un cop al país germànic, seran considerats treballadors normals amb la qualificació d'aprenents. Dues terceres parts del seu temps el destinaran a treballar i la resta a rebre formació. Bridge for Mobility ofereix 175 places a tot Catalunya amb programes d'FP dual en els camps d'hostaleria, logística, muntatge de mobiliari, gent gran i manteniment industrial. Al final d'aquests estudis tenen un examen tipus revàlida que els acredita per ja deixar de ser un aprenent a passar a ser un treballador qualificat, que al final és el que volen els alemanys, tenir treballadors qualificats. I per treballadors qualificats tens dues opcions, o ja tindre els qualificats en un altre país amb treballadors qualificats o fabricar-te'ls. La FP dual, que aquí s'està intentant impulsar, pretén també això, fabricar aquests treballadors qualificats. Alemanya és un sistema que funciona des de fa molts anys i és una fàbrica dels futurs treballadors tècnics i qualificats. Els nois arriben ja a Alemanya amb una formació d'alemany prou important, on poden, a més, treballar a empreses punteres del seu sector i, per tant, amb unes condicions de, quan vinguin aquí o es quedin allà, tenir una feina estable. Si a més venen, si tenim la sort de poder captar-los o recaptar-los pel nostre teixit empresarial o industrial, el que és evident és que aquesta gent, aquests nois, el que fan és revertir coneixement que han après a Alemanya, puntera a nivell industrial, a nivell empresarial, pel nostre país. L'1 de febrer es farà una sessió a Foment per informar els joves que vulguin participar al programa. En la darrera edició s'hi van presentar 700 persones. Es van seleccionar 180 joves, 41 dels quals al Vallès Occidental i 20 de Terrassa. La judicialització del procés de liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa com a prestador del servei ens està portant a un escenari que presenta unes quantes incerteses. En aquest context, s'ha constituït l'Associació d'Accionistes de Mina Pública d'Aigües de Terrassa amb l'objectiu de vetllar pels interessos dels petits i mitjans accionistes de la companyia. En un comunicat, la nova associació diu que l'Ajuntament sembla haver-se estancat cap a la municipalització del servei. Per això argumenta, es postula com una eina per tenir veu davant de l'administració, dels tribunals per tal de defensar els seus drets patrimonials i accionarials i també per a una justa valoració econòmica dels actius de l'empresa. La Junta Constituent la presideix Jaume Alsina amb Miquel Font, Francesc Palau i David Schaller com a vocals. Va considerar del tot necessària i pertinent degut a les diferents circumstàncies amb les quals estem atravessant. En d'altres qüestions, Terrassa reforçarà la seva cocapitalitat comarcal. Ho farà acollint les oficines del Consorci de Residus del Vallès Occidental, que properament s'ubicaran al carrer Sant Isidre. Concretament, l'Ajuntament cedirà l'ús de l'edifici que un dia va acollir l'Oficina Municipal d'Ensenyament.
A finals d'any, la seu del Consorci de Residus del Vallès Occidental s'instal·larà on fins ara hi havia l'oficina municipal d'ensenyament, el número 29 del carrer Sant Isidre. El ple aprovarà la cessió per 25 anys de l'edifici amb façana protegida al Consell Comarcal, qui s'encarregarà de la rehabilitació i manteniment de l'edifici. El Consorci invertirà uns 200.000 euros en el projecte, que principalment consistirà en adaptar-lo per a la mobilitat reduïda. L'espai, que fins ara havia acollit l'oficina municipal d'ensenyament, acollirà entre 10 i 15 persones. El regidor Marc Armengol ha dit que és una aposta estratègica de la ciutat per reforçar els vincles tècnics amb el Consorci. La Comissió Informativa de Territori ha aprovat l'expedient de concessió que per l'Ajuntament representa reforçar la cocapitalitat de la ciutat amb Sabadell, tenir una major presència i lideratge a la comarca i estalviar-se la costosa rehabilitació. De fet, el trasllat de les oficines és una proposta d'Esquerra al Consell Comarcal, que va apostar per Terrassa davant de Sabadell i Polinyà, que també aspiraven a acollir el Consorci de Residus a les seves ciutats. L'oposició ha mostrat la seva preocupació pels treballadors de les oficines d'ensenyament, ara les oficines municipals de la Rasa, pel periple que porten per diferents equipaments municipals sense encara un lloc definitiu. I en política, ahir els dèiem que el Partit Popular votaria en contra dels pressupostos municipals en el ple d'aquest dijous. Doncs bé, ja tenim una altra formació que ha anunciat la seva negativa als comptes del 2007, la CUP. Els copaires es queixen que són continuistes i pactats amb antelació i que troben a faltar més atenció a la situació d'emergència social. La CUP votarà no a la proposta de pressupostos per al 2017 que el govern municipal portarà a ple aquest dijous. Acusa el bipartit d'actuar com un mer gestor, qualifica els comptes de continuistes i sense un projecte polític concret, i lamenta que ja estiguin pactats tant Esquerra com a dreta del consistori. A més, critiquen una manca absoluta de participació ciutadana en la seva elaboració. I, per tant, nosaltres aquest any hem decidit no presentar esmenes, no participar d'aquest joc, donat que entenem que els pressupostos ja estan pactats i tancats fins a l'últim número, i el ple finalment serà, com sempre, una escenificació de les negociacions que s'han produït tant en passadissos com en despatxos. Els copaires consideren que l'augment dels ingressos que s'aconsegueix amb les ordenances no es correspon ara, en els pressupostos, amb una redistribució real de la riquesa de la ciutadania. Insisteixen que cal posar les persones al centre de l'economia. La formació troba a faltar més atenció a la situació d'emergència social i critica que l'estalvi en deute que ha experimentat l'àrea de drets socials no hagi estat reinvertit en augmentar les polítiques socials. Amb tot, es feliciten per les aportacions que han pogut fer als comptes, principalment un programa relacionat amb formes alternatives d'accés a l'habitatge, com la masoveria urbana, la cessió d'ús o el dret de superfície. On es comptarà amb una persona que prestarà assessorament no només als propietaris i propietàries dels immobles que vulguin cedir perquè siguin susceptibles de poder assumir un projecte de formes alternatives a l'accés a l'habitatge, sinó que també prestarà assessorament a aquestes persones que vulguin presentar projectes. Des de la CUP també destaquen els avenços en el lloguer social, la perspectiva de gènere, el reglament d'igualtat i les accions previstes en el Consell de l'Economia Social i Solidària. I encara en política, Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa continua amb les jornades de debat i reflexió sota el títol Venim de lluny, construïm la nova Esquerra. L'activitat forma part de la celebració del 80è aniversari del SUC i del 30è d'Iniciativa per Catalunya Verds. Les jornades consten de 4 sessions que arrencaven el passat mes de novembre a la mateixa seu d'Iniciativa amb el catedràtic d'Història Andreu Maiaio. Així, aquest dilluns a la tarda s'ha fet la tercera sessió amb la presència de Maria Freixanet, llicenciada en Ciències Polítiques i senadora per Barcelona d'En Comú Podem. Maria Freixanet ha parlat de més democràcia, justícia social i equitat de gènere. Entre d'altres aspectes, les jornades debaten aspectes de l'actualitat com el medi ambient i la sostenibilitat, el deteriorament de la democràcia o el retrocés de les condicions de vida, entre d'altres. La darrera sessió es farà aquest mateix mes de gener i tindrà com a protagonista Ernest Urtasun, diplomàtic i economista i també eurodiputat de l'Esquerra Plural. En futbol, el Sant Cristòfol ha tancat la primera volta com a líder del grup segon de la Primera Catalana. L'empat d'aquest diumenge a casa contra el Lleida B no l'ha penalitzat gaire perquè els seus perseguidors, el Balaguer, l'Almacelles i el Sant Boià, tampoc van passar de l'empat. El Sant Cristòfol ha tancat la primera volta de la Lliga amb un empat a 2 a casa contra el Lleida Esportiu B.
El conjunt parroquial va mereixer els 3 punts, però un cop més la falta d'efectivitat de cara a porteria li va passar factura. Tot i això, conserva el liderat, ja que els seus màxims perseguidors tampoc van aconseguir el triomf. El Sodoliver Vallabriga van ser els autèntics dominadors del partit, controlant el ritme i generant ocasions de perill. Els lleidatans, però, van saber aprofitar l'única ocasió que van tenir a la primera meitat per fer el 0-1. Va ser un ràpid contracop de Doncel que va superar el porter Adri. Abans d'arribar-se al descans, però, es va fer justícia a la superioritat local i en el minut 45 va tornar a l'equilibri. Una falta treta per Cabrera, la remata Pablo al fons de la porteria. En el segon temps res va canviar i els parroquials van continuar portant la iniciativa. Van buscar amb insistència el 2-1, però la falta d'entesa entre la davantera local i una rematada al pal de Pablo aprofitant una mala sortida del porter visitant ho van evitar. La recompensa, però, arribaria poc després, quan Albert posava en avantatge al seu equip en una gran acció individual. El Sant Cristòbal va poder sentenciar, però no va saber matar el partit i el seu rival ho va aprofitar. En el minut 82, Jordi Martínez remata de cap una falta lateral en una jugada en la qual el porter local no va estar gens encertat. Creo que por ocasiones nos merecíamos ganar, pero al final las ocasiones no ganan partidos, ganan los goles. Bueno, hemos estado bien, tenemos que crecer en esto, corregir los errores, porque creo que hemos tenido un ataque muchas y al final, pues bueno, se nos ha escapado el balón de las manos, han empatado el partido, pero nos vamos con más sabor de boca porque los 3 puntos no los merecíamos. El Sant Cristòbal torna a jugar a casa aquest diumenge a l'inici de la segona volta. En rep el Reus Deportiu B, un altre dels aspirants a l'ascens. No deixem el futbol, però parlem de la segona catalana. L'últim partit de la primera volta per als equips agarencs va ser molt positiva. El Sant Lorenzo va vèncer a domicili al camp del Coe la Torreta per 0-1, mentre que el Terrassa Futbol Club 1906 va superar 2-0 el Gironella a l'Estadi Olímpic. Els de Quique Castro van fer un bon partit i van trencar amb la dinàmica negativa que portaven de 6 jornades sense conèixer la victòria. Els 3 punts, doncs, donen una mica d'aire als agarencs de cara a salvar la categoria. Són 15ens amb 17 punts. El triomf, però, no es va poder certificar fins al segon temps, quan van arribar els 2 gols. Víctor va avançar els locals, però el Gironella va tenir una gran ocasió per empatar. Quan semblava que s'arribaria al final del partit amb l'1-0, Adri va fer el segon en el temps afegit, aprofitant una gran assistència de Porredón. No ha pogut ser, l'assessoria Vallparadís ha tornat un any més sense cap medalla de l'Eurocopa Cup de Corfbol, celebrada a Holanda. Aquest cop, però, l'equip agarenc va estar més a prop que mai i va coronar el bronze. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va acabar en una històrica quarta posició després de 3 anys consecutius, 105ens. Després d'una excel·lent fase de grups, que el va permetre acabar segon, el Vallparadís va lluitar dissabte per la medalla de bronze contra el campió anglès, el Trojans. Com s'esperava, va ser un partit molt equilibrat entre 2 equips que es coneixen molt bé d'anteriors edicions, enfrontaments que sempre s'havien decantat del costat agarenc. El Vallparadís, però, no va saber encistellar en els moments claus. Guanyava d'un punt, 23-22, a falta d'un minut per al final, però els trojans van aconseguir 2 cistelles consecutives, la darrera a 2 segons per al final, que va impedir el bronze agarenc. Tot i aquesta petita decepció, gran paper dels terrassencs en una màxima competició continental que la temporada vinent se celebrarà a Catalunya. I anem cap al bàsquet. Aquest cap de setmana vam tenir derbi a la Copa Catalunya de bàsquet entre el Natació Terrassa i la JETCO Esport. El Natació va ser qui es va emportar la victòria en un derbi molt igualat, amb poca anotació, i on va tornar a destacar la nord-americana Octavia Cramp. El Club Natació Terrassa es va emportar el derbi agarenc de la Copa Catalunya Femenina contra la JETCO Esport, disputat diumenge a Can Llofresa per 36-43. Les de Vicente Gómez, doncs, van pagar amb la mateixa moneda al seu rival, que a la primera volta s'havia imposat al Pla del Bonaire. El bàsquet de Baràs, però, continua en mans de les de Rafa Gutiérrez. El partit va estar marcat per la falta anotadora de tots dos equips. Es van vigilar excessivament en defensa i això va provocar que en cap moment es trenqués el partit, arribant-se al descans amb un pobre tanteig d'empat a 18. La igualtat es va mantenir en el tercer quart, que va acabar amb empat a 31, però en els darrers 10 minuts el Club Natació Terrassa va ser superior. La nord-americana Octavia Cram va liderar l'atac del seu equip en la fase decisiva del derbi i els seus punts van ser claus per la victòria visitant. Bueno, yo creo que el partido lo ha marcado un poco los 40 minutos, porque ha habido momentos en que podríamos habernos ido y en la primera o segunda parte acabar con un 18-18, un marcador tan bajo, les ha favorecido más a ellos que a nosotros. Ellos en defensa
han trabajado bien y nosotros no hemos estado nada acertados. Bueno, claro, la victoria es importante. También el derbi siempre tiene un punto de emoción. La victoria es importante para nosotros para intentar consolidar una mica la cinquena plaza, ¿no? Porque fins ara teníamos a l'Igualada y al CBT darrere nostra un partit, ara el guanyar avui, avui justament havia guanyat Igualada i ens empatava i per average, aquests equips per average estan a l'average guanyat. Si guanyàvem avui podíem seguir amb la cinquena plaça, si no, igual no, no? Per nosaltres això és el més important. Jet i Club Natació Terrassa es mantenen en el grup de dalt, ocupen la quarta i cinquena posició respectivament. D'acabar així la primera fase, on només queden quatre jornades, els dos equips agarencs farien un pas molt important per la permanència, tot i que aquesta no està garantida a la segona. A diferència d'altres anys, l'últim classificat ha de jugar una promoció per no baixar. I en bàsquet masculí, però, no tenim bones notícies per als dos representants terrassencs a la primera catalana. L'Esfèric Plidium i el Natació Terrassa van perdre els seus respectius partits davant del Ripollet i el Mollet B. Això els deixa en promoció de descens amb 5 victòries i 9 empats cadascú. L'Esfèric Plidium i el Club Natació Terrassa van fer un pas enrere en les seves aspiracions per mantenir la categoria a la primera catalana masculina després de perdre l'últim partit. El conjunt de la Sagrada Família ho va fer per 70-73 contra el Ripollet, en un partit molt equilibrat i que es va decidir en els darrers minuts. Els de José García van sortir molt endollats en atac, sobretot en el tir exterior, que contrarrestava la major presència física dels visitants. El tanteig al descans era de 36-40, igualtat que es va mantenir en els dos darrers quarts. Va ser en l'últim on el Ripollet va deixar clar les seves aspiracions d'ascens i va acabar obrint una petita escletxa en el marcador que l'Esfèric no va poder equilibrar. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va estar molt a prop de sumar el seu cinquè triomf seguit, però el sènior B del Mollet ho va evitar en uns últims 10 minuts espectaculars. Al final, victòria visitant per 66-68. L'equip d'Edu Sánchez va anar clarament de més a menys. Els punts des de la línia de 3 punts i la bona predisposició en defensa van ser claus per dominar el partit fins al punt d'aconseguir un avantatge de 8 punts al descans, 41-33. Les diferències es van mantenir en el tercer període, però en l'últim els agarencs no van poder frenar el vendaval ofensiu visitant, encaixant 23 punts. Club Natació Terrassa i Esfèric ocupen llocs de promoció de descens amb un balanç de 5 victòries i 9 derrotes. Obrim pàgina cultural. Després de dues etapes de 6 anys al capdavant de l'Arxiu Tovella, Ramon Palau deixa la seva presidència. El substituirà en el càrrec la que ha estat la darrera síndica municipal de Greuges de Terrassa, Isabel Marquès. La nova junta comptarà amb 3 noves incorporacions. La fins ara síndica de Greuges, Isabel Marquès, és la nova presidenta de l'Arxiu Tovella. Ramon Palau, que aquest dilluns encara comentava la imminent aparició de l'anuari, deixa el càrrec després de dues etapes de 6 anys, al capdavant de la seu de la placeta de Saragossa. Realment hi ha molta informació i és molt, molt interessant i això ho hem de mantenir i fomentar. A més, una cosa que vull dir d'aquest arxiu, que és una cosa que m'agrada, és que no és només un arxiu de temes passats, de la història, sinó que és actual, perquè per això es fa l'anuari. L'anuari de cada any dona vida en aquest arxiu, o sigui que és que el trobo un exemple, diguéssim, de cultura d'una ciutat com Terrassa, genial, i això ho hem de mantenir. Tota la vida, a casa meva, l'Arxiu Tovella ha format part de la vida cultural d'aquesta ciutat. Llavors, el dir-me si volia formar part del patronat, doncs realment em va fer il·lusió. Sí, la veritat és que és un repte, també. La Junta la completen les 3 noves incorporacions d'Aleix Pons com a vicepresident, Josep Massó com a tresorer i Pere Pasteller com a arxiver. Es mantenen Montserrat Jorba com a secretària, Ferran Pont de Patrimoni i Neus Peregrina d'Exposicions. Un dels objectius de la nova Junta és la conservació i difusió d'una sala modernista obra de Lluís Moncunill. Isabel Marquès és terrassenca de l'any 2016, és advocada i ha estat molt vinculada a la cooperativa Teixidors i l'associació ALBA. Sens dubte, la faceta més coneguda ha estat la de síndica de Greuges Municipal, càrrec que ha deixat recentment després d'ocupar-lo des del 2009. L'Arxiu Tovella és una fundació privada que té com a principal activitat la publicació de l'anuari amb el resum fotoperiodístic dels fets més destacats de la ciutat. Creat el 1978, disposa d'un fons de 400.000 imatges que recullen, conserven i difonen gràcies a l'aportació de 35 euros anuals dels amics de l'arxiu, entre d'altres formes de col·laboració. Aquest divendres, l'Orquestra Simfònica del Vallès obrirà un nou cicle de 3 concerts al Centre Cultural.
I podrem sentir la suite orquestral Els planetes del compositor anglès Gustav Holst, a més de música de Star Trek i la pel·lícula de Tim Burton, Ed Wood. Després de l'èxit de l'any passat dels concerts sinfònics, amb 2.500 espectadors i un 85% d'ocupació, l'Orquestra Sinfònica del Vallès consolida el Centre Cultural com un dels seus escenaris estables. A banda del ja tradicional concert de Sant Esteve, la Sinfònica del Vallès porta enguany tres propostes més. La primera, aquest divendres, combinarà Els planetes de Gustav Holst, música de Star Trek i la suite de la pel·lícula Ed Wood. La dirigirà Diego Martín Echevarría i participarà al Cor de Noies de l'Orfeo Català. I podrem sentir tocar el theremin, un instrument electrònic gairebé centenari de la mà de Lídia Cabina. Els preus per aquest concert van dels 15 als 25 euros. Els alumnes a les escoles de música tenen un 50% de descompte. Un instrument que s'escolta molt poc a les sales de concerts, que tots hem escoltat molt a la música de cinema, però que poca gent té consciència de... poca gent l'ha vist interpretar i menys encara en directe. L'instrument que es toca sense tocar-lo, no? És un instrument electroacústic, molt present al gènere de ciència-ficció i, a més, comptem amb la... potser amb la major virtuosa d'aquest instrument, no? Ja fa anys que ens agrada anar del braç, que casa nostra és casa seva, i que ens fa il·lusió que sigui així per la manera com tenen de treballar, per les propostes que ens plantegen, pels concerts que proposen, i perquè anar a un concert de la Simfònica del Vallès crec que és més que anar a un concert. Normalment jo dic que és un concert vivencial. No? La d'aquest divendres no serà l'única proposta relacionada amb el setè art. El 10 de febrer, la Simfònica tornarà al Centre Cultural amb John Williams i els Immortals del Cinema, amb les ja clàssiques Guerra de les Galàxies, Parc Juràssic, El Patriota o La Llista de Schindler. També hi podrem sentir La Missió d'Ennio Morricone i les bandes sonores de Coving Beethoven, El Caçador, Pulp Fiction, Chicago o Instint Bàsic. El doblatge al castellà dels protagonistes d'aquestes tres darreres pel·lícules duen les veus de Salvador Vidal i Mercè Montalà. Tots dos seran els encarregats d'enllaçar les peces recordant escenes dels films. ¿Y cómo fue asesinado? Con un punzón de hielo. Són pel·lícules que hem tingut la sort de compartir com a actors de doblatge, el Salvador i jo, i aleshores recuperem aquelles petites escenes o extractes de veu que acompanyen a la peça en aquell moment. Esto ha sido un regalo que nos habéis hecho y que estamos encantados de colaborar con vosotros y que es un auténtico placer. El cicle dels concerts sinfònics al Centre Cultural es tancarà el 7 d'abril amb la missa de Glòria de Puccini com a prèvia al gran concert de corals al Palau de la Música. I no marxem del Centre Cultural perquè el clàssic de Tchaikovsky, El Trencanous, ha tancat la programació de Nadal que ofereix aquest equipament. El van interpretar els alumnes del Centre de Dansa de Catalunya, que han hagut de passar un minuciós càsting per poder interpretar una obra que requereix d'una tècnica ben sofisticada. El Centre Cultural ha tancat aquest dissabte la temporada nadalenca amb la dansa tradicional del Trencanous. El popular conte és ja una cita de referència pel públic familiar. Per tercer any consecutiu, els alumnes del Centre de Dansa de Catalunya han representat l'obra clàssica de Tchaikovsky. Roser Muñoz i Joan Boix són els directors i creadors d'aquesta funció i compten amb més de 20 anys d'experiència en l'àmbit de la dansa i l'òpera. A més, han estat els primers ballarins de prestigi internacional de diverses companyies, com el Ballet Nacional de Marsella. La funció inclou intervencions d'actors i actius que faciliten la lectura del conte, creat amb una atmosfera màgica mitjançant projeccions digitals. La història barreja somnis amb fantasia, il·lusions amb dansa. Els alumnes de formació clàssica han estat escollits mitjançant una audició ben precisa, ja que la representació d'un clàssic tan popular requereix una tècnica molt sofisticada. La història del Trencanous està basada en el conte fantàstic del compositor alemany Hoffmann. El ballet es va estrenar per primera vegada el desembre del 1892, però no va ser fins als anys 60 que va agafar popularitat. Actualment, aquesta obra és una de les més importants i representatives de la dansa clàssica. L'Ateneu Candela compta amb un cicle infantil per fer arribar la literatura i les arts escèniques als més petits. Aquest dissabte passat es va estrenar la primera de les obres que es representaran. Flor de Neu explica el viatge d'una nena que vol veure nevar per primer cop. La companyia L'Embarral ha estrenat el seu nou espectacle Flor de Neu dins del cicle infantil de l'Ateneu Candela, una activitat organitzada conjuntament amb la llibreria Sinúcia.
Es tracta d'un contacontes que explica la història de la Roser, una nena amant de la lectura i que a través dels llibres descobreix la neu. Com que no ha vist mai nevar, decideix iniciar un viatge a través dels boscos en els que trobarà tota mena de personatges fantàstics. Alba Valldaura i Pau Gómez interpreten aquesta història que compta amb les il·lustracions de Mariona Alberic. En aquesta ocasió han treballat amb l'Oriol Bolde en la construcció de la titella protagonista, mentre que la composició de les músiques originals ha anat a càrrec de la Núria de Andrés Cid. El cicle infantil de l'Ateneu Candela vol fer arribar la literatura i les arts escèniques als més petits a través de contacontes i espectacles pensats expressament per al públic infantil. Aquesta iniciativa va començar a l'octubre i es perllongarà fins al febrer. Aquest és el quart any que funciona. Totes les funcions són en dissabte a 6:45 de la tarda i es financen amb taquilla inversa. D'aquesta manera, el públic decideix el preu de l'entrada que considera més just un cop vist l'espectacle. La propera obra que es podrà veure a l'Ateneu Candela dins el cicle infantil és Carrer del Mar i serà l'11 de febrer. Doncs això és tot, res més per avui. Recordin que poden seguir connectats a l'actualitat a través del web terrassadigital.cat, les nostres xarxes socials i també la ràdio municipal. Bona nit.